Molt bé, doncs el curs ja s'ha acabat. Entre fer la festa, no fer-la, al final la podrem fer. Per tant, celebrarem la graduació de quart. Molt bé, doncs fins al setembre. Com fins al setembre? Val, no us amoïneu, no us amoïneu. Aquí tenim una cosa preparada que us agradarà. Al setembre. Necessito respirar.